Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat i ara mirarem el que està fent Madrid contra els aeroports catalans. Mireu, l'aeroport del Prat té una demanda directa que no està atesa de 700.000 passatgers. Hi ha 200.000 passatgers que voldrien anar a l'Àsia, 200.000 més als Estats Units i 300.000 més a Amèrica del Sud, però resulta que AENA no dona demanda en aquests passatgers. Resulta que voldríem volar a Buenos Aires, Nova York, Tòquio, Los Angeles, Sant Paulo, però sempre AENA està frenant el desenvolupament de l'aeroport de Barcelona. Una data, dels 48 aeroports espanyols, només 39 han tingut pèrdues. Resulta que en total acumulen quasi 11.000 milions d'euros de pèrdues. Només l'aeroport de Barajas ja té unes pèrdues de 300 milions de resultat operatiu, però amb 6.000 milions de deute acumulat. Resulta que AENA, que té una plantilla de 2.300 controladors, tenen un sou mitjà de més de 300.000 euros l'any. Són els sous més alts de la Unió Europea. Clar, mireu, resulta que els controladors espanyols sí que viuen molt bé. Per què? Tenen la productivitat que és un terç de la dels britànics, però amb uns sous que suposa el 150% de la mitjana europea. Fins quan aguantarem tot això?